Des d'unes instal·lacions olímpiques privilegiades, el Velòdrom d'Horta, infants i adolescents combinen les vacances d'estiu amb la pràctica esportiva al Campus Olímpia. Aquest centre municipal, que ofereix activitats per a nens i nenes d'entre 4 i 16 anys, ha introduït enguany l'anglès amb una hora diària d'esport en aquesta llengua. What do you know about vapors? Tot i les activitats específiques per a infants que volen iniciar-se o perfeccionar les seves habilitats en esports com futbol, sala o ciclisme, el campus toca també tots els esports. Me gusta hacer deporte, básquet, fútbol, rugby, handball. Son deporte que hacemos aquí en el campus. Me gusta ir aquí para los amigos. Per mi el més xulo és el béisbol, però hi ha altres alternatives. Ens ensenyen com agafar millor la pilota, com batejar-la millor i com sortir corrent millor, tirant el bat al terra per córrer més. Tot plegat amb una finalitat, fer esport a l'estiu, però sobretot fomentar valors com el companyerisme. Volem que practiquin tots els esports, que hi hagi una bona col·laboració, coordinació i cooperació entre tots els nens. I quin més carrer que sigui lúdic. El campus ha notat també aquest any una baixada de les inscripcions, que de les 90 habituals per setmana han passat a poc més d'una 60.